Benvinguts al Friki Online Càpsula 376. No deixem Panini, no deixem Marvel i no deixem els superherois. Tampoc deixem els clàssics. I anem a l'edició en volums de Caballero Luna, l'etapa clàssica de Caballero Luna. Aquesta edició està sortint de dos en dos cada mes. Per què? Perquè tenim una sèrie de televisió i s'ha d'apretar la cosa. I aquí tenim el número 5 i el número 6 d'aquesta etapa clàssica, on el guionista Doug Monek és el que ens porta totes les històries, i amb un Sienkiewicz com a dibuixant, que és quan va eclosionar realment com a autor propi i que es va treure l'estil que tenia molt influenciat pel acabat de desaparèixer gran Neal Adams i va començar a ser ell mateix, per acabar després amb obres com Electra Assassin, que va fer amb guió de Frank Miller. Què tenim aquí? Doncs aquí tenim un primer volum on hi ha diferents dibuixants, però tenim una història final, la història llarga final, amb Sienkiewicz en el dibuix. Aquí encara es nota bastant la influència de Adams, amb uns dolentots molt dolents, amb un grup terrorista molt xungo i amb un personatge, amb el dolent dolent, que és realment divertit, ja que ens pot recordar en el nostre amic Muhammad al-Gaddafi, ja que té una... Bueno, amic, el Muhammad al-Gaddafi, que té la seva guàrdia personal de noies en biquini. I amb aquest rotllo molt Blaxploitation, una història molt pulp, molt Terry los Pirates o Capitán Trueno, quasi, divertida i amb molta acció. En aquí hi ha, en aquest número 6, fins i tot amb la portada, ja ho veieu, en aquí ja hi ha una evolució molt més gran del dibuixant, i també les històries són, jo crec, més interessants. Barreja terror, barreja acció i barreja també, evidentment, el suspens. Però tenim pàgines que ja veiem aquí un Sienkiewicz molt avançat, molt adult i molt madur, i amb unes portades espectaculars. Però fixem-nos en aquestes pàgines, en aquestes composicions, ja molt més arriscades, i mireu, això realment val molt, molt, molt la pena. Mireu quina portada, podria ser perfectament de l'última etapa de Bruja Escarlata, unes portades brillants. L'edició ens està molt bé, porten tot d'extres, i també hi ha una última història, o penúltima història, perdó, que és molt interessant, que és aquesta, que tenim la portada, la que ens porta la portada, una història curta que ens parla del maltractament infantil i de com això pot evolucionar a casos de violència més endavant. Una història moral, complexa i molt, molt ben dibuixada, amb tota aquesta història també musical que trobareu pel mig, amb un grup de jazz o de blues que està tocant mentre l'acció passa al mateix temps. Molt bé, aquesta reedició, aquesta recopilació, no és una reedició, és una edició nova, on ens recopilen tota l'etapa clàssica de Caballero Luna. Salut i a llegir còmics!